Hola, sóc el Roc Casagran i vinc a parlar-vos d'aquest llibre, que és el Barcelona Suites, que és un llibre de contes escrit conjuntament. Hi ha uns quants autors que van tenir l'oportunitat de participar-hi i jo vaig posar-hi el meu granet de sorra amb un conte. És un conte que a mi em va ser molt útil gairebé com a teràpia. Jo feia tan sols uns mesos que havia acabat de ser pare per primera vegada i portava al darrere tota una sèrie de pors i de pànics que vaig anar vivint mentre la meva companya estava embarassada i mentre estàvem esperant el naixement del nostre fill. I aquests pànics i aquestes pors que no havia verbalitzat mai els vaig acabar traient com una mena de fantasmes per escriure el conte que hi ha aquí dins de Barcelona Suites, el conte en qüestió que es diu Plàstic per reciclar.